Se celebra en aquests moments a València la 36a edició dels Premis Octubre. Ja se sap que són bastant més que només uns guardons literaris. I més encara aquest any, amb el conflicte de fons sobre la recepció de TV3 al País Valencià. Recordem que la Generalitat Valenciana ha multat Acció Cultural per haver-ne facilitat el senyal amb l'argument que no tenien llicència administrativa. Si la multa no es paga, podria procedir-se a l'embargament de l'edifici Octubre, on es fa per primera vegada la gala literària. I, coincidint amb la gala, hi ha novetats precisament sobre un possible acord entre governs respecte al conflicte de TV3. En part, Marc, en quin sentit s'ha avançat? Hola, bona nit. El gest de celebrar així, en la seva casa, el Octubre, és ben significatiu. I a més d'haver estat una mica obligats per sobrietat econòmica, segons ha explicat l'editor Eliseu Climent. La multa a Acció Cultural per repetidors de TV3 es manté, però sembla que hi ha un acord imminent entre els governs català i valencià i hi haurà una reciprocitat entre les televisions autonòmiques. Fa apenes uns minuts que ha començat la gala del Octubre. L'ha presentat la nostra companya de TV3, Mònica Terribas. Tot ha estat una sorpresa. Es tracta d'un homenatge a Llach, d'una performance plena de complicitats que ha preparat el director Lluís Danés. La Casa de l'Ànima es diu este escenari que hi ha aquí al darrere, on hi ha tota mena d'objectes, de records, de músiques, de referències a la trajectòria i a la vida de Lluís Llach, que ho contempla, suposem que emocionat, no ho vegem des d'aquí, des de la primera fila. En definitiva, és un regal estrany però màgic que ha preparat el Lluís Danés. I avancem que el Premi Joan Fuster d'Assaig ha correspost a Carlos Guzmán Moncada, un mexicà de Jalisco que ha escrit sobre la literatura catalana a l'exili. L'Andròmina de narrativa l'ha guanyat un català, David Vilaseca, i l'Octubre de teatre, un altre català, Octavi Egea Climent. Els premis de periodisme i el de poesia Vicent Andrés Estellés han quedat deserts. És la primícia de les novetats respecte als Premis Octubre que s'estan concedint aquest vespre a València.